És una victòria més judicial a la que des d'aquí a Europa es dona. És evident que vol dir que ni Escòcia, ni Suïssa, ni Bèlgica, ni Alemanya entenen la justícia espanyola. I per tant, ens és una victòria que a nosaltres ens satisfà plenament, però només ens farà més contents en la mesura que ajudi que els nostres companys i companyes surtin de la presó, els Jordis i la resta de membres del govern de la Generalitat de Catalunya.